Hola a tots, jo em dic Nicole i avui vaig a presentar-vos a la meva àvia. Jo sóc Vicentica Gosalvo Saura i sóc l'àvia de Nicole i visc en Llucena. Molt bé, avui anem a veure un poc com era la teva vida quan eres xicoteta, ¿vale? Vale. T'anem a fer unes preguntes i tens que respondre, Muy bien. ¿vale? En quina edat vas entrar a l'escola? Jo vaig entrar a escola als 6 anys i vaig anar a escola a la Mina, dels 6 als 9 i dels 9 als 14 a la Venta Marieta. Molt bé. I la mestra, com era? La mestra Quan anaves a la Mina? a la Mina era ja major, li deien Doña Carmen. I després se va retirar aquella i va vindre una que li deien Teresita. I després quan vaig pujar a la Venta Marieta, aquella li deien Doña Lolita. I vaig pujar perquè els meus pares se van canviar de mas i entonces me venia més prop a la venta. I quines assignatures donaves? Entonces no eren asignaturas, entonces era un llibre que se deia una enciclopèdia i allí estava tot, matemàtiques, història, tot. I en el mateix llibre tot. Molt bé. Quina era l'assignatura que més t'agradava encara que no tingueu assignatures com en un llibre o unes fitxes? Pues, les sumes, les restes, multiplicacions, divisions, m'agradaven. Matemàtiques. Sí, i llegir també. Llegir també. I qui hi havia més, xics o xiques en la classe? Quasi que per la meitat igual. Molt bé. I quants alumnes hi havia en la classe? Pues de 40 a 45, d'entre xicotets que traen als 6 anys i els que se n'eixien als 14. I quantes classes hi havia? Pues claro, cada classe, la mateixa mestra dona i classe a tots. Però aules quantes hi havia? Aules una van, tot en una... I sols una mestra per 45 xiquets? Sí. Mare meva. Molt bé. I quins jocs t'agradaven jugar? Pues jugàvem a la comba, al tengo un castillo, al pot-pot, els xics a bou, i a amagar-se, i avant. I quina distància hi havia entre el mas i l'escola? Pues n'hi havia que venien de 2 hores i altres 1 hora i mitja. Ens costava de pujar. Hi havia alguna persona amb dificultats? Pues no. Molt bé. I faltaven alumnes a la classe alguna vegada perquè... Pues claro, quan plovia i nevava i feia mala hora no podíem anar, perquè anàvem a peu i molt de tros de camí i no podíem anar, entonces no anàvem. I com anàveu a l'escola? A peu, Molt bé. per un caminet, entonces no hi havia pistes ni podíem anar en cotxe ni res. I com anàveu vestits? Ai, pues roba, unes faldetes curtetes, hasta si dels ginollos, calcetinets, entonces no duien pantalons ni xandals, ni hi havia res. Passava molt de fred. I l'escola per dins com era? L'escola per dins pues, era una aula gran, amb ventanals de cristal, i després pues, als xicotets tauletes i als grans un pupitre. S'assentàvem 2 cada pupitre, Molt bé. en tireres de davant a darrere i pel mig un passil. Molt bé. I hi havia agendes com ara per apuntar-se els deures? No, en una llibreta, en una fulla de paper. Molt bé. Doncs bueno, ja hem acabat de fer les preguntes i si vols, jo què sé, alguna pregunta que no hagin dit i vols contestar-la, Jo no sé, el que tu me digues. bueno, doncs ja hem acabat. Bueno, T'ha agradat? sí. Doncs molt bé. Molt bé. Adeu! Adiós.